Us volem presentar el nostre grup, que es diu Hits Hope Ensemble. Nosaltres som un equip de persones que som músics, psicòlegs i musicoterapeutes. La nostra funció durant la setmana és la musicoteràpia com una eina terapèutica. Anem als hospitals, en centres de discapacitats, amb malalts, amb persones amb malalties avançades i els oferim la música com una eina per poder expressar els seus sentiments. Vale, listo? Som un grup diferent i serà un concert especial. Volem fer com un pont entre l'hospital i el públic del carrer, no? I que aquestes emocions que estan presents en l'hospital també puguin estar presents d'una altra manera a la gent que vivim i que moltes vegades és compartir d'aquesta emoció de l'amistat, de la família, de l'amor, de la terra, del que ens van demanar. Nosaltres estem a l'Hospital de l'Esperança, dins del Parc de Salut Mar, i com bé sabeu, Hope és esperança, i vam pensar que l'altre nom que havia d'acompanyar era el hit, que vol dir les cançons més sentides, més escoltades. Un dels objectius del Hits Hope Ensemble és permetre un espai on la gent pugui fer música, pugui cantar, tocar, si és possible, d'alguna manera, pugui participar de la producció musical, que és un dels recursos principals de la musicoteràpia. Les cançons que ens demanen és, per exemple, no sé, cançons d'amor com Rousseau. És una cançó de voler expressar, no? El sentiment d'amor cap a la dona, cap als fills, cap als valors que van sorgint, no? Que estan presents aquí en l'hospital, però també estan presents en el nostre dia, no? A vegades el dir t'estimo, no? Amb una persona, amb les persones que tenim més al voltant. Una orquestra que també ens serveix a nosaltres, els musicoterapeutes, com a teràpia personal. D'alguna manera intentar combinar la seva part assistencial sobre els malalts en què també tinguessin el plaer de tocar junts. Per això, malgrat la boira, cal caminar. I així No volem ser un grup musical de cantar una cançó i ja està, sinó adonant-se de la lletra de la cançó, del que comporta, del ritme, de fer aquesta interacció, d'aquest diàleg, no?, entre el públic i entre nosaltres. Si algú ens vol escoltar, ja sap on som. I nosaltres ho farem de bon grat. Moltes gràcies.